Está eliminado o surto de garbo. Ah, já na vizinha, para uma arribada de labor não imaginam como é de passar. Já não pode passar aqui. Quando o gimnasio do nosso povo, tornado a venir, mira para ali esta vida, o martre como l'any passat. Bem, bem que hi ha l'arcalde, eh? L'any passat no es va dir que l'arreglaria. Què passa, eh? Jo volia que caigués. Això, nosaltres ja ho tenim estudiat. Us arreglen cada 4 anys els camins, eh? I tenen mirat, cada 4 anys els arreglen tots, i llavors ja podem tornar a venir bé, eh? Llavors, a més, arribem aquí. I clar, pensàvem, mai que no mos hi volen aquí tot arreu, trobàvem coses que diuen república tot arreu, república, poder no mos hi voldran. Pues ja m'he que sí. I és que us heu posat aquí uns adornos de color groc, aquí al parc, i ja, ja, ja tornem a venir, com cada any. I bé, ja som aquí una altra vegada, una mica tard, però bé, a més, veieu que anem, nosaltres anem una mica més despentinats, una mica escabellats, perquè volíem anar que ens arreglessin una mica, avui és el dia de lluir, ha d'anar a la peluqueria, volíem anar a la seu allà al gai, i hem anat tota la vida, quan nosaltres érem joves ja hi era el gai a la seu, eh? Passa que diuen que vindrà aquest frente de nevades demà, i dius, oh, mos com bé passa això, no, vol més anar ben tapats, eh? Ja tenim uns anys, sí, s'ha de fer bondat, anar abrigats, menja bé, eh? L'any passat, ja ho vam dir, que s'ha de menjar verdura, però cal dir també ho dir, que s'ha de menjar peix. Aquest ho fa, guaita, l'any passat estava fotut que anava amb un bastó, guaita, aquest any que vol fer-ho. Això provi, això provi. Ja en menja de peix, no cal dir. Bullideta amb una mica de ceba, no són sueles ni coses d'aquest, cosa de bon país. Sí. Mariscada. Oh, això no sé pas. Li tornaria a anar amb el bastó, que no hi ha, és molt mariscada. Aquest rai que es conserva jove, cada any es té falta d'aixa cara, eh? Els cabells llargs no els pot portar, perquè són d'aquells països que hi fa aquella calor, que no els pot portar, això que en fem nosaltres. No, no, molta sart, eh? En fi, i els altres ja heu fet bondat, tots els nens. Sí, heu menjat verdura i peix bullit, tot això, sí, segur, heu fet enfadar els pares, sí, o malament, els heu fet enfadar gaire, oi, se pas, s'ha de fer bondat, i heu de fer cas als pares, i heu d'estudiar, aquests dies digueu haver estudiat totes les vacances des que veu acabar el col·le, digueu haver estudiat cada dia un rato. Sí, sí, s'ha de fer així, que arribarem lluny. Home, això com bé. Bueno. Però al final ja hem arribat, hem començat a veure per aquí que mos esperàveu com cada any. Mira, anàvem entesos que era 6:45, hem fet esperar una mica. Quan s'hagués sigut demà amb allò de les nevades, malament. Però bé, siguent avui encara no us fa per res, esperau una estona, allà. Prou maco, allà a la carretera, veus passar els cotxes, pugen cap a Andorra, això és bonic. Et passa més, nosaltres quan érem joves que s'havien passat de cotxes. Ara sí. Bé, doncs ara ja ho sabeu, com cada any, si voleu, els nens i mos heu portat les cartes, o si les heu enviat, els patges nostres, aquests són moderns, fent coses per WhatsApp i coses d'aquestes, i els heu enviat per internet, el que sigui, també ja ho deuen tenir per aquí. Nosaltres mos ho hem d'explicar una mica, això mos va una mica gran, una mica antiquats nosaltres. Però si ho heu enviat ja ho tenen ells, i ara ja ho mirarem. I si ho porteu ara, ho mos demaneu el que vulgueu. També llavors ja mirarem. Primer mirarem si ho heu fet bondat. Després mirarem si ho heu menjat verdura. Després mirarem si ho heu estudiat un rato cada dia. Més un rato, no cal estar tot el dia estudiant, però un rato cada dia sí, que això convé. I després mirarem les cartes. Llavors ja farem la balança, farem tant a tant, diguem. I veiem si ho hem pogut portar tot el que vulgueu, ja us ho vindrem a portar després a les cases. Feu bondat, aquí a baix, aquí a la retonda, si pot ser, també indiqueu-vos una mica millor l'any que ve, perquè si no cada any farem boja. I allò de la vora del mas també ho hem d'arreglar, que si no no podem passar per allà. Sem greu aquest pobre home, però clar, és l'únic que coneixem d'aquí, que se'n cuida. Una autopista, llavors haurem de saber per quin carril hem de passar, això és complicat.
Sort del xòfer, on és el xòfer? Volta per aquí el xòfer, cada any us ve a buscar aquest xòfer, que se'ls coneix aquests camins, prou, sort en tenim, si no, no arribarem pas aquí. Per res, si voleu pujar ara, que mos demaneu o què vulgueu, mirarem si heu fet bondat, si us podem portar, i després us ho vindrem a portar a les cases. I a fer bondat tots, els nens i els pares, i a menjar verdura i peix bullit. I l'any que ve tornarem.